Ara parlem del viatge a la Dordonya, al cor de la prehistòria europea. Si amb el d'Atapuerca ens anem a buscar orígens molt remots dels nostres inicis, de la nostra gènesi, com a espècie humana, doncs el fet és que realment a la Dordonya anirem a buscar una mica l'evolució dels primers representants de l'Homo sapiens. És a dir, que si a Atapuerca tenim avantpassats de l'Homo sapiens, i fòssils molt antics, els que hem trobat a Àfrica, encara podríem dir anteriors que els d'Atapuerca, aquí a la Dordonya anem a fer una prehistòria de l'espècie Homo sapiens, que és l'espècie a la que pertanyem nosaltres. En aquest viatge volarem de Barcelona a Bordeus i de Bordeus amb transport per carretera arribarem a la bonica ciutat de Perigús, on farem una sèrie de visites a la catedral i altres monuments realment podríem dir remarcables d'aquesta ciutat francesa, i arribarem després a la ciutat de Sarlat, que la ciutat de Sarlat és una ciutat absolutament medieval. És a dir, és com si ara aquesta gent que veieu a la fotografia es vestissin de forma medieval, seria talment com si estiguéssim realment en un poble d'aquests de pel·lícules de cavallers o de Robin Hoods i coses per l'estil. Robin Hood no, perquè seria Anglaterra, però podria haver servit perfectament per això, com a set de rodatge per un Ivanhoe, un Robin Hood, o perfectament per fer pel·lícules sobre el rei Artús, etc. Aleshores, aquí a Sarlat nosaltres tindrem l'hotel on dormirem i el dia 2, des de Sarlat, anirem a fer una sortida fins a la Roc de Gageac, i aquesta sortida a la Roc de Gageac ens permetrà, d'alguna manera, navegar, no només conèixer la població, sinó navegar pel riu i anar fent una mica les rutes que van fer també els comerciants de l'etapa medieval. És a dir, que en aquest viatge no només farem la prehistòria francesa o la prehistòria europea, sinó que també ens ambientarem en com va ser la vida d'abans d'aquests caçadors-recol·lectors que formen part dels que van pintar les coves, perquè parlarem també de com primer van ser societats agrícoles, van ser societats ramaderes, societats d'artesans, com a l'època del mitjaval, i després evolucionem això cap a la societat actual. Però, d'alguna manera, aquest viatge també és un viatge, com hem posat abans a Matapuerca, un viatge en el temps, a la màquina del temps. El dia 3, des de Sarlat, anirem a visitar la cova de l'Escó. No anirem a visitar l'Escó autèntica perquè es necessiten molts permisos per entrar-hi. Entres dins d'un sorteig, podríem dir. N'hi ha molts pocs privilegiats i privilegiades que cada any poden entrar a l'Escó, com passa amb les pintures autèntiques d'Altamira. I què és el que va succeir? Que fa anys es va decidir fer una rèplica de l'Escó, una rèplica exacta, una rèplica científica, que és la que visitarem nosaltres. Això ens permet visitar-la en grup i això ens permet visitar-la amb la data que nosaltres volem i anar tots nosaltres. Si no, seria impossible que tots poguéssim entrar al mateix grup, al mateix dia, a la cova autèntica, i fins i tot n'hi ha moltes vegades que la cova autèntica està absolutament tancada, fins i tot els científics, perquè si es detecten nivells de CO2 molt elevats o es detecta la presència de fongs a les pintures, sempre hi ha la por que aquestes pintures quedin malmeses per sempre. El fet és que les visites tant a Altamira com a l'Escó massives de turisme abans van fer que al no portar un control, avui dia siguin coves que estan patint processos de degradació importants, i és per això que s'ha procedit a fer les rèpliques. Evidentment, a l'Escó veurem com eren aquestes representacions pictòriques, simbòliques, dels primers Homo sapiens caçadors recol·lectors. Evidentment, aquí no us explico gran cosa perquè ho farem allà, d'això es tracta. Us explicaré què és el que poden representar, si eren pintures fetes pels xamans, si eren pintures relacionades amb ritus d'iniciació, si eren relacionades amb ritus de màgia simpàtica. Hi ha moltes teories al respecte, d'això en parlarem. Parlarem si hem d'anomenar-ho art o no hem d'anomenar-ho art. Jo veureu sempre que evitaré la paraula art prehistòric, no és una terminologia que m'agrada, sinó que prefereixo parlar de manifestacions simbòliques o rupestres, etc. S'ha de dir que, si més no, pensàvem que els primers
que havien fet aquestes pintures eren Homo sapiens i avui cada cop més estem descobrint en llocs com a Lascaux i també aquí a la península Ibèrica que probablement els primers que van pintar en aquestes coves van ser, precisament van ser probablement neandertals, d'acord? Bé, anirem a Lascaux, ja us he dit, però també aprofitarem per anar a Les Assises. I a Les Assises, doncs, aquí el que farem és visitar doncs, el Museu de Prehistòria Nacional, que és un museu meravellós sobre el Paleolític. Podrem fer una visita força acurada. I aleshores, doncs, a la tarda, visitarem les coves de Rufinyac, que és unes coves que es visiten amb un tren elèctric molt antic, és a dir, un tren que ja el van començar a utilitzar els primers prehistoriadors que treballaven en aquelles coves, i és una cova fascinant perquè aquí s'han trobat precisament d'alguna manera pintures de mamuts. No? És a dir, és un lloc on veiem els mamuts molt ben representats. De fet, gairebé totes les pintures que n'hi ha a la cova són referits a mamuts. També hi ha altres animals com ovicàprids i d'altres, però sobretot el que n'hi ha són mamuts. I és realment una cova fascinant en aquest sentit. El dia 4 visitarem el castell de Comarch, que és un castell fascinant perquè, de fet, això ens permetrà veure com s'està fent la restauració d'aquest castell. L'està duent a terme el propietari d'aquestes terres, buscant finançament europeu i finançament propi, etc. Realment, si el trobem allà, alguna vegada hem coincidit amb ell i és fascinant perquè t'explica tota la història i és divertidíssima. Però a vegades, quan està ell, també ens introdueix en unes coves on hi ha una representació d'un cavall de tipus simbòlic que és al·lucinant, també d'època paleolítica. Aquí es van trobar algunes de les Venus prehistòriques més famoses que s'han trobat a França. I de Castell de Comarch anirem a Font de Gaume. Font de Gaume, si ens ho permet en aquell moment les autoritats franceses de visitar, perquè ara concretament a vegades té períodes on es tanquen per aquest perill que us deia de l'acumulació de gasos a l'interior de la cova, dels fongs que es poden produir, doncs quan es creu que les pintures estan patint una miqueta, millor aturen les visites. Penseu que allà es fan de vegades només 2 visites al dia i en grups molt petits. És a dir, penseu que quan entrem serem uns privilegiats. No us penseu que allò és com una fira on van entrant la gent un grup darrere l'altre. No, allà hem de demanar les visites amb molta antelació i moltes vegades això, diuen que estan plenes. Per això aquí hem hagut de reservar-ho un temps i ara mateix tenim reservat. I Font de Gaume, si tot va bé, està inclòs, però si estigués tancat ja buscaríem algunes coves com a alternativa. Font de Gaume és fascinant perquè trobem els bisons, trobem aquestes representacions dels animals dels quals aquests Homo sapiens del passat s'alimentaven. I també a la tarda aprofitarem per visitar 2 jaciments relacionats amb un altre homínid, un dels jaciments és la Ferrací. Aquí una imatge de quan es va descobrir aquest jaciment a començaments del segle XX, perquè aquí es van trobar enterraments de neandertals. És a dir, haurem parlat en el viatge dels sàpiens, però abans us deia que els primers autors, potser de les pintures rupestres, van ser els neandertals i aquí, concretament a la Ferrací, es van trobar precisament enterraments d'aquests neandertals i igualment com un altre jaciment que és l'Emoustier, que d'aquí han vingut les eines i restes de neandertals que van fer néixer el que anomenem la cultura mosteriana, que és la cultura que hem associat sempre amb els neandertals. De fet, quan sentiu en un llibre o llegiu en un llibre o escolteu una conferència, doncs, cultura mosteriana, és perquè ve d'aquest jaciment, que és el jaciment de l'Emoustier. Evidentment, la visió que teníem nosaltres dels neandertals antigament era la de bèsties ferotges. De fet, l'Stevenson es va basar en els neandertals o la visió que teníem d'ells pel seu famós Dr. Jekyll i Mr. Hyde, on el Mr. Hyde no deixaria de ser una mena de neandertal, i avui, en canvi, els neandertals tenim una visió molt diferent d'ells avui i d'elles. Els neandertals sabem això, que segurament pintaven a les coves, que es decoraven els cossos amb pigments, utilitzaven plomes, que col·leccionaven fòssils i minerals,
que enterraven els seus morts, que cuidaven dels seus malalts i, per exemple, com tenim nosaltres gens de Neandertal, que és una de les coses que hem trobat recentment, d'això en parlarem també en el viatge, doncs sabem que ells van ser els autors i no el moviment hippie dels anys 60-70, que també ho van fer, no? Però sí, els neandertals van ser els inventors del lema de fes l'amor i no la guerra, perquè nosaltres tinguem gens de Neandertal vol dir que els sàpiens i els neandertals es van hibridar. El dia 5, des de Sarlat, anirem a fer una visita al castell de Montbasillac. Aquí, com ja veieu a la fotografia, doncs està voltat de vinyes, no? I anirem a fer un tast de vins de la Dordonya, de vins de la zona. Visitarem també la població famosa de Bergerac, i dic famosa perquè, evidentment, tots coneixeu doncs, la famosa obra, no? Doncs, de teatre i també que va passar al cinema doncs, amb diferents versions, l'obra literària doncs, del Cyrano de Bergerac, però concretament és curiós perquè el Cyrano de Bergerac mai va viure a Bergerac. Va ser una invenció de l'Edmond Rostand, del seu autor, i gràcies, doncs, evidentment, en aquest Cyrano de Bergerac, doncs Bergerac, evidentment, també ha aprofitat aquesta empenta i per les places, etc. No us sobti si us trobeu, doncs, a part d'aquesta arquitectura que seria perfecta per una representació de Cyrano de Bergerac, doncs alhora també us trobareu amb alguna figura, alguna estàtua doncs, relacionada amb el famós personatge. Des de Bergerac passarem també per Saint-Émilion, també envoltat de vinyes, un poble doncs, que viu precisament dels vins i de la seva fama dels vins, i des de Saint-Émilion doncs, anirem ja cap a l'aeroport per volar cap a Barcelona. Bé, aquesta serien la presentació dels tres